Tot el que havíem fet durant la primera part, no? Que hem defensat jo crec que força bé l'àrea, que hem tingut, ja hem entrat força bé a nivell d'alçada de l'equip, que hem estat fins i tot còmodes aturant el rival, després de marcar i després de la primera diagonal, que no s'ha fet molt de mal, que no s'ha pogut aturar, després ha sigut tot al revés, no? Crec que hem tingut molts problemes per defensar l'àrea, per defensar centrades, no hem arribat en cobertures i en ajudes en banda, i bueno, pues això ens costa pues el resultat que tenim. El partit que ha sigut bastant bo, sobretot els primers 60, fins el primer gol d'ells, probablement. Jo crec que hem competit molt bé, la primera part hem estat molt sòlids, hem controlat molt bé les entrades per banda, que sabien que eren perilloses per la seva part. Hem tingut alguna ocasió, hem circulat la pilota alguns cops. Crec que hem fet un partit bastant complet, ja et dic, fins que ha marcat el gol. I a partir d'aquí crec que hem baixat una miqueta, sobretot la defensària hem patit una miqueta més. S'han fet mal amb les entrades, que ho sabíem. Però bueno, ens hem de quedar amb els primers 60 minuts, continuar aquesta línia i ara a per el pròxim partit. Bueno, la veritat que crec que el marcador final ha sigut doncs, massa per l'esforç que ha fet l'equip. Crec que ha notat una mica el cansanci de l'esforç realitzat durant la primera part, els últims minuts de l'encontre. I bueno, hem encaixat aquests dos gols que crec que bueno, han sigut una mica de més, però bueno.